La propera setmana tindrem uns dies bastant ennuvolats. El dimarts serà l'únic dia que el sol brillarà. La temperatura mínima serà d'11 graus. El divendres i la màxima serà de 22 graus el dilluns. Bona setmana! El dia 19 d'abril se celebra el Dia Mundial dels Simpson gràcies a l'agència de comunicació espanyola, PR Garage, que va decidir fer una petició a change.org a favor de triar aquest dia, ja que va ser el primer en què es va emetre un capítol de la popular sèrie fa 37 anys. Si ets seguidor o seguidora dels Simpson, ens sabràs dir quants dits tenen els Simpson? 4, efectivament. Com es diu la seva ciutat? Springfield, correcte, perquè és el nom de ciutat que més es repeteix als Estats Units. Qui diu la frase multiplicat per 0? Sí, en Bart. Bon dia dels Simpson i a petar-se de riure amb ells. Any nou o festa de la primavera és la festivitat més important de totes les festes de la Xina. Es celebra també a altres països d'Àsia, com Corea, Japó i Vietnam. La festa de la primavera segueix calendari lunar. Segons l'astrologia xinesa, hi ha 12 signes que es representen amb 12 animals. Cada any lunar correspon a un animal que transmet les seves característiques a la personalitat. Els que van néixer sota el seu signe. Explica la llegenda que l'emperador del cel va organitzar una cursa entre tots els animals per escollir els de l'horòscop. Els 12 animals que van arribar primer a la meta van ser la rata, el bou, el tigre, el conill, el drac, la serp, el cavall, la cabra, el mico, el vaig, el gos i el porc. Aquest és l'any del drac. Sabeu què és Lego? El Lego són els blocs de construcció més famosos del món que tenen milers de seguidors tots les edats. El seu creador és l'Ole Kirk Christiansen. El creador de Lego va transformar una fàbrica de mobles en una fàbrica de joguines, però amb l'arribada de la Segona Guerra Mundial no quedava massa fusta, així que va començar a fabricar joguines de plàstic. Anys després, el 1958, Christiansen va patentar la fórmula dels blocs de plàstic. Actualment, els Lego es poden trobar a quasi totes les cases del món o a cada dia.